Bon dia, xics. Anem a conèixer quines persones treballen en l'escola i com poden funcionar en casa millor, d'acord? Mireu, en una escola, per a que funcione bé, moltes persones han de treballar juntes. Per exemple, mira, els xiquets, vosaltres, sou molt importants per a l'escola. Sense vosaltres, l'escola no funcionaria, veritat? Les persones que s'encarguen de la neteja, de que tot estiga ben net, són necessàries per a l'escola. El mestre o la mestra és molt important, veritat que sí? Ell vos ensenya a vosaltres coses i també parla amb altres persones que treballen en l'escola, com per exemple la família. La família treballa en l'escola? No sempre. N'hi ha escoles on els pares ajuden dins de classe, per exemple, fent grups interactius. Hi ha escoles on els pares no ajuden en classe, però sí que vos ajuden en casa. A l'escola, els mestres, la família, les persones de la neteja i vosaltres sou necessaris per a que tot funcione bé. I en casa? En casa, tu ajudes a planxar? No, perquè és una cosa perillosa. Però els teus pares sí que planxen, veritat que sí? Tu ajudes a fregar el terra? Mira, pot ser que sí. Fregar el terra és una feina, un treball que s'ha de fer en casa. El fan o els pares o pot fer algun xiquet. I el llit? Aquell llit sí que saps fer-ho. Molt bé. I parar taula? Tu pares taula i ajudes als pares? És molt important ajudar a casa. Cuinar? No, veritat que no, perquè és molt perillós. Amb els ganivets pots fer-te mal. I els deures? Fas els deures sense queixar-te? Fer els deures és una forma d'ajudar en casa. Repassem. A l'escola i a casa tots hem de col·laborar. A l'escola i a casa tots hem de col·laborar. A l'escola, per exemple, no embrutant ni pintant les taules, que sé que algun xiquet de la teua classe ho fa. I a casa també hem d'ajudar, per exemple, arreplegant la roba o parant taula. Repassem, importantíssim. A l'escola i a casa tots hem de col·laborar. Així que ja saps el que has de fer. Adeu.